Barnacentre ha celebrat una edició molt especial de la nit de Santa Eulàlia, 25 anys atorgant els Premis Rosa de Plata, que reconeixen l'esforç innovador dels associats de l'entitat i promocionen l'activitat empresarial. La imatge que hi ha del barri gòtic és que aquí, com es deia abans, es lliguen els gossos amb llonganisses, i això no és veritat. Costa molt, igual que tot arreu. S'ha de premiar el fet que hi hagi gent emprenedora i que corri el risc de venir a muntar negocis aquí. Els guardons a la millor remodelació de l'any 2016 es van atorgar a Vives de la Cortada del carrer del Call i a Intimissimi de l'avinguda del Portal de l'Àngel. Portem 25 anys fent alguna que altra botiga a Espanya, i si alguna vegada ens donen un premi com aquest, i més a la ciutat de Barcelona, ens omple a molt d'orgull. Gràcies. Quan vam començar a fer la reforma no ens imaginàvem acabar aquí, i l'experiència més important en això ha sigut que és una tenda que és heredada dels meus pares, i poder-la fer nosaltres és fer-la teva, no? Les Roses de Plata, la millor iniciativa comercial de nova implantació, van ser per a Lluís Manuel Sabateria, del carrer de Ferran, i per a Emma, del carrer de la Porta Ferrissa. Moltes gràcies al jurat per tenir en compte el nostre projecte comercial, que bàsicament es resumeix en oferir la millor espardenya del món, el rovell de l'ou de Barcelona, els 12 mesos de l'any. Interpretem aquest premi no només com una recompensa a la feina ben feta, sinó també un reconeixement al concepte innovador de la botiga Gema, al nostre compromís social i de sostenibilitat. Durant el sopar també es va fer un reconeixement molt especial a la trajectòria i la tasca feta per Manel Gràcia, que aquest any es jubila després de tota una vida al capdavant de la llibreria Sales Llibreteria.